tutorial per aprendre a paginar un document de Word des de la pàgina que nosaltres decidim, no des de la primera o des de la segona, que és el que normalment ens deixa fer Word, sinó des de la pàgina que nosaltres decidim. Per fer això ens anirem a obrir el Microsoft Word. A posar el número de pàgina a la pàgina que nosaltres vulguem, que no comenci des de la primera pàgina, d'acord? Llavors, obrim un document, sí, li posem el nom, tutorial. És igual. Portada. Aquí ficarem una portada. Portada, sí? Val, insertarem un salt de pàgina i aquí posarem, tinc seleccionat per veure les coses que he anat fent perquè veieu, val? Salto de pàgina, perfecte. Aquí posarem l'índex. Índex, molt bé. I aquí, en comptes de fer un salto de pàgina, que seria picar aquí un altre cop, vull fer un salto de secció. Com que jo aquí no ho trobo, tinc una eina que és el que desea. Aquí el que desea, fico salto i ja em sortirà saltos de pàgina i secció. Sí? Un segonet, que ho mourem una miqueta, que ho veieu millor. Així. Vale. ¿Qué desea? Saltos de pàgina i secció. I aquí diu saltos de pàgina i aquí diu saltos de secció. Doncs ficarem página siguiente. ¿Sí? Inserta un salto de sección y comienza en la nueva sección en la pàgina siguiente. Això és molt important perquè farà que ho puguem desvincular. Les pàgines, aquestes dues pàgines, o 3 o 4, les que tinguem anteriors, amb on volem que nosaltres comenci la nostra numeració de pàgines. Llavors, piquem a pàgina siguiente i aquí ja veiem que se'ns ha inclòs un salto de secció. Aquí podem editar, És a dir, podem fer que això, aquí podem posar el nostre índex. Perfecte, això ja és un salto de secció i aquí comença la meva història. Hi havia una vegada... bla, bla, bla. Una mestra que volia numerar les pàgines a partir de la pàgina número 3. O sigui, aquesta és la pàgina 3, però vull que aquí em surti un 1. D'acord? Llavors, me'n vaig a insertar, estic a insertar, i a encabezado pie de pàgina, pico el pie de pàgina, en blanco, sí? Llavors, encabezado sección 2, igual que l'anterior. Pie de pàgina sección 2, igual que l'anterior. Em poso aquí i veieu aquí que fica vincular a l'anterior i està activat? Ho desactivarem. Ja veieu que aquí ja no fica igual que l'anterior? Ja ho tenim, això. Ens anirem a numerar aquesta pàgina. Número de pàgina, piquem número de pàgina, farem el formato, i aquí ens diu continuar des de la secció anterior. Doncs no, jo vull iniciar-lo en aquesta secció i vull iniciar-ho en 1. Acceptar, acceptar, i ja tenim el nostre número de pàgina 1 aquí. I els altres no hi són. Portada, sense número de pàgina, índex, aquí posarem capítol 1, pàgina 1. I la pàgina 1 és aquesta d'aquí. Sí? Ara imagineu-vos que inserto aquí pàgines, salto de pàgina, 2. Sí? Si aquí continues escrivint, bla, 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 blu, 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 m'encanta això, i aquí en principi hauria de ficar-me ja a pàgina 3. Meravellós! Doncs aquest és el tutorial per saber com començar un salt de pàgina, una numeració de pàgina a la pàgina que nosaltres vulguem. Moltes gràcies. Adéu.